coordinadora, organitzem aquest cafè casteller sobre les caigudes, la canalla i la por que generen les caigudes, les conseqüències que tenen, perquè considerem que el coneixement sobre castells està sobretot dintre de les colles. El desenvolupament dels castells des de fa anys ha evolucionat moltíssim a nivell mecànic, a nivell tècnic, però la part psicològica potser és la que encara no ens hem atrevit. Sabem que existeix, sabem la necessitat de treballar-la, però encara no hem fet un pas endavant i al final som les persones les que hem de fer aquests castells que han evolucionat fins a nivells que fa anys ni ens pensàvem, però la gestió de l'emoció és molt important. M'ho he passat molt bé, ha estat superbé, crec que és molt positiu per treure conclusions i sempre està bé xerrar amb altres equips. La veritat és que se'n treuen coses perquè al final canviem la manera de treballar, canviem la nostra visió de veure els castells.